L'Hospitalet i el Baix Llobregat conformen un territori dominat per un teixit industrial important i una economia productiva molt sòlida. El seu model productiu està experimentant, però, un canvi caracteritzat fonamentalment per la disminució d'aquest sector industrial i l'augment del pes del sector serveis. ...31 municipis, més d'1 milió d'habitants i una taxa d'ocupació per sobre de la mitjana catalana. Motor del desenvolupament global de Catalunya, amb infraestructures claus al servei del país. Una potencialitat única que busca la implicació d'empresaris i directius per enfortir els mecanismes de participació social i empresarial en favor de la dinàmica socioeconòmica i cultural del territori. L'Associació Empresarial de l'Hospitalet i Baix Llobregat i la Unió Patronal Metal·lúrgica de l'Hospitalet i Baix Llobregat són dues associacions independents i sense ànim de lucre amb l'objectiu comú de contribuir al progrés econòmic i social en una economia global. Sumen 1.500 empreses amb més de 56.000 llocs de treball. Partint de la vocació de lideratge i innovació de les empreses que les integren, l'Associació Empresarial i la Unió Patronal Metal·lúrgica posen en marxa el Fòrum Empresarial del Llobregat. Una iniciativa amb la implicació d'institucions, entitats i empreses emblemàtiques per donar resposta a la vocació de lideratge i innovació dels empresaris i directius vinculats al territori i ser un marc estable de trobada, relació, coneixement i opinió. Una plataforma d'informació, comunicació, tendències, novetats, aplicació i experiències on integrar i transmetre línies i corrents noves de pensament. El fòrum està obert a tots els empresaris i directius vinculats al territori. Els coneixements i l'experiència de cadascun posats en comú contribuiran de ben segur a analitzar les oportunitats i els problemes i cercar i implementar solucions i noves vies. També hi formaran part les empreses patrocinadores i les entitats col·laboradores. El Fòrum Empresarial del Llobregat organitzarà activitats d'interès comú que responguin a les inquietuds dels socis. Fem empresa. Els desdejunis del fòrum amb ponents referencials de diferents àmbits per debatre l'actualitat econòmica i empresarial. Fem futur. Dinars tertúlies per tractar projectes de futur, gestió del canvi, noves tendències i noves línies de pensament. Fem territori. Trobades amb representants institucionals per debatre tots aquells assumptes que afectin el desenvolupament econòmic i social del territori. Fem fòrum. Conferències, jornades, activitats socials, culturals i lúdiques. El fòrum s'organitzarà a través de grups de treball i comissions. Comissió d'Indicadors Econòmics. Comissió d'Infraestructures. Comissió de Gestió del Canvi. Comissió de Relacions Institucionals. Comissió d'Activitats. Hi ha diferents maneres d'integrar-se i col·laborar amb el fòrum. Patrocinadors globals. Empreses, institucions i entitats protectores. Empreses, institucions i entitats col·laboradores. Socis. Totes aquelles persones vinculades al territori que siguin empresaris o directius amb màximes responsabilitats dins l'empresa.
La seu del fòrum serà l'hotel Hesperia Tower, de l'Hospitalet de Llobregat. Les seves magnífiques instal·lacions acolliran de forma permanent els actes i esdeveniments del fòrum. Els socis podran gaudir de l'exclusivitat del Tower Club, amb espais de reunions, servei de bar, càtering, televisió, internet i premsa nacional i internacional. Tenim opinió, tenim iniciatives, tenim força. Tenim l'oportunitat. Som Fòrum i tots fem Llobregat.